tothom. Un dimarts més ens trobem aquí perquè ens continuen assassinant. Avui la reflexió d'aquest mes l'elegiran les noies de l'Institut de la Bastida. Molt bé. Hola. Partint de diferents situacions viscudes, directa o indirectament, per les alumnes a l'Institut de la Bastida, s'han fet reflexions col·lectives sobre les violències masclistes amb l'alumnat de l'ESO i del batxillerat. A continuació, plantejarem una situació de violència masclista i, a partir d'aquesta, s'extrauran unes conclusions generals. Els amics em diuen Basti. Sempre ha estat una noia alegre, comunicativa i a la que li agrada agradar. Per això, en ser extrovertida, tinc molts amics. M'agrada vestir a la moda, per tant tinc molts de compte amb la meva imatge. Generalment intento aparentar que estic bé, no sigui que els altres es preocupin. Des de petita he estat molt conscienciada amb el feminisme, encara que hagi hagut d'aprendre soleta, ja que a casa no es parla d'aquests temes. A més, amb el meu entorn tampoc puc parlar-ho amb tanta gent, perquè si dic que soc feminista, el més probable és que alguns amics es creguin una imatge equivocada de mi i em diguin que soc una feminazi o alguna cosa així. De totes maneres, no m'imaginava que em podria passar el que em va acabar passant. Generalment soc molt enamoradissa i he tingut molts nòvios, però quan vaig arribar al Raül a la meva vida tot va canviar. Mai havia conegut un noi així, més gran que jo, sensible, o això semblava al principi. Jo no havia estat mai tan enamorada. Un dia érem al parc i ell estava estrany, diferent. Alguna cosa el molestava, però no em volia dir el què. Al final, al cap d'una hora d'estar insistint i d'estar rebent respostes com no sé o tu sabràs, em va dir que m'havia vist parlar amb un noi entre classe i classe i que no li estranyava que els nois es parlessin si anava vestida tan provocativa i que ja que parlàvem del tema no li semblava bé que saludés als tios amb dos petons, que així no feia més que llançar-los senyals equivocades. Llavors me'n podria haver adonat que alguna cosa anava malament, però en lloc d'això li vaig demanar perdó. L'únic que volia era que ell estigués bé amb mi. Al cap i a la fi era l'amor de la meva vida. A més, ell era més gran que jo i per tant ja sabia com anaven aquestes coses. Al cap d'un mes i mig d'estar sortint, es va creure una altra línia. Era el primer dia que havia anat a casa seva. Estaven a la seva habitació i, mentre ell estava jugant al FIFA, em van començar a arribar missatges molt seguits al mòbil. Primer em van dir: posa'l al mode avió, que estàs amb mi. Li vaig dir que no, que jo n'estava jugant amb ell. El meu mòbil no parava de sonar. Era en Marcos, el meu millor amic, que estava tenint una crisi. En Raül em va dir que li posés el mòbil. Li vaig dir que no tenia per què fer-ho, que era el meu mòbil i per tant era la meva privacitat. Ell em va dir que era veritat, però que era molt sospitós que no li volgués donar, que segurament li estava amagant alguna cosa. Encara que sabia que no li havia de donar, la idea de que pensés que no l'estimava o que li estava amagant alguna cosa se'm feia insuportable, així que li vaig donar. Al cap d'un mes, estaven a casa de Raül també, escoltant The Weeknd, de música de fons i liant-nos al llit. Els pares d'ell eren a casa de la platja i jo havia anat a passar el cap de setmana amb ell. Ho estaven passant genial fins que ell va començar a pujar de to. Va començar a despullar-me, en silenci, i em va intentar tocar allà baix. Jo li vaig dir que no, i ell em va intentar convèncer, dient que era molt agradable, que ell ho sabia perquè ell ja ho havia fet, mentre que jo no. Jo em sentia pressionada i volia dir que sí perquè tot estigués bé, però sabia que no estava llesta per donar aquell pas, així que vaig tornar a dir que no. Llavors, ell em va dir que, si de veritat l'estimava, que li demostrés. Jo em sentia molt impotent, em vaig quedar callada, esperant i sense fer res. Llavors en Raül es va enfadar molt i va començar a cridar-me, dient-me que no sentia res per ell. Es va aixecar i se'n va anar de l'habitació, donant un cop de porta. Vaig sentir els seus passos anant al saló i alguna cosa que queia al terra i es trencava. I en aquell moment em vaig quedar gelada. No sabia com reaccionar, però, a la vegada, em sentia molt culpable per fer-lo sentir així. Així que vaig anar a buscar-lo i me'l vaig trobar plorant al saló. Em va agafar un sentiment de tendresa al veure'l d'aquella manera que li vaig abraçar. Li vaig dir que sí que l'estimava i que mai l'abandonaria. Bé, ens quedem a la meitat de la història, però ho fem així perquè, malauradament, ja us haureu imaginat al final. Explicant aquesta història, el que volem comunicar és que la violència masclista no comença sempre amb agressions físiques, clarament visibles, sinó que comença amb unes simples paraules, gestos o mirades.
Aquest tipus d'agressions, que són l'origen de la violència masclista, no són fàcils de veure si moltes vegades no les detectem o les traiem importància. I quan arribem al seu màxim ja no el podem detenir o no sabem com sortir-ne. A l'institut no estem lliures de masclista. Escoltem frases que passen desapercebudes o que es normalitza com vete a fregar los platos o alumnes llençant piropos o tocar noies sense el seu consentiment. Llavors, quan hem d'alçar la veu per parar aquest tipus de comportament, perquè no arribin a més. I no depèn de nosaltres les dones només, també depèn dels homes i de tota aquella persona que presenci aquests actes. Sempre se'ns culpabilitza a nosaltres, que si és perquè com vestim, per on anem, pel que bevem. Ja va sent hora de canviar les coses, volem ser lliures de culpes i de pors. Bé. Comentarem els noms de les dones assassinades. Feminicidis íntims oficials, 2 del 5 del 22. Guarda, cognoms no coneguts, 43 anys, Tarancón, Conca. 10 del 5 del 22, Clotilde Rodríguez, 82 anys, Arona, Santa Cruz de Tenerife. 22 del 5 del 22, Florina, cognoms no conegut, 26 anys, Montemayor, Córdoba. Feminicidis íntims no oficials, 27 del 5, Maite C.P., 50 anys, Tijola, Almeria. 29 del 5, Eva Maria, cognoms no coneguts, 51 anys, Benajarafe, Vélez, Màlaga. 29 del 5 del 22, Lluïsa Maria, cognoms no coneguts, 48 anys, Tomelloso, Ciutat Real. Feminicidis familiars, 7 del 5 del 22, Angelines, cognoms no coneguts, 90 anys, Sant Roc, Les Palmes de Gran Canària. 9 del 5, data de troballa del cadàver, Martina, cognoms no coneguts, 62 anys, Brihuela, Guadalajara. 18 del 5, Joana, cognoms no coneguts, 68 anys, Almeria. 19 del 5, Amàlia C.L., 72 anys, Sevilla. 23 del 5, Nomin, cognoms no coneguts, 34 anys, Arjona, Jaén. Han afegit els noms de les noies assassinades al Pakistan, veïnes de Terrassa. Abbas, de 21 i 23 anys, respectivament, suposadament assassinades en el seu país d'origen en compliment d'un crim d'honor per resistir-se a un matrimoni forçat. A continuació farem un minut de silenci per totes elles i us donem les gràcies. Bé, l'acte queda finalitzat i us donem a totes i a tots les gràcies i us reemplacem per al proper dia 5 de juliol. Gràcies a tothom. La lluita feminista. Visca, visca, visca. La lluita feminista. Es maten. No morir. Es maten.